nostre primer concert en directe. Anem a començar en una cançó que va sobre el futbol. A qui no li agrada jugar a futbol? Ivan, ara sí. Som els estrellats i anem a jugar al futbol, al futbol. El futbol és un esport molt important. Ai, que ens agrada jugar. Juguem a la Champions, juguem a la Champions, juguem a la Champions, Champions League. Posa'm a jugar a futbol,
Vicente se hacen enamorar. Santiago.